No el coneixes? No, no el conec. No, és el que li deia, no? Jo no n'hi havia sentit I ells parlar mai tampoc. d'aquest tema. Vous avez jamais vu quelqu'un actrice pour moi comme ça? No. Jamais, non? C'est une légende, ça. Hay un señor que un día anda a una montaña y otro día anda a otra. Debe ser ese que me buscáis vosotros. Pero nosotros buscamos a esta persona en concreto, Este no. que vive en la caravana. No. Primera notícia que et queda, bueno, no, em costa de creure, a més a més. No ho he sentit a dir mai. I soc d'aquí de tota la vida. No té molt sentit, la història. Ni és normal, ni existeix. Hello, your call cannot be taken at the moment, so please leave your message after the tone.